A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Benvinguts a la segona edició del podcast Converses amb Jove Cambra. Soc Paula Sánchez, presidenta de la JCI Tarragona, i en aquest nou episodi parlarem sobre les diverses activitats i programes que hem anat fent fins ara de la mà de la nostra júnior i bons sentits. Bona tarda, Paula. Bueno, avui tractarem diversos temes durant l'any passat, bueno, a finals de l'any passat, i aquests per fer una mica, no, com aquest repàs. Sí, també les activitats que hem anat fent des de la JCI. També anirem fent una mica de l'anàlisi de com han anat i com s'han desenvolupat. Per exemple, bueno, a finals del novembre, si no m'equivoco, i sí, a principis del gener vam dur a terme dues assemblees de traspàs de poders. Vam fer la de la presidència a Tarragona, en aquest cas la meva, a l'arxiu, i també vam fer la de Catalunya, ja que el nostre president, Raül Gil, de Tarragona, d'Altafulla, és el nou president de Catalunya. I, bueno, Ivonne, a tu què et va semblar tot aquest procés? Tu, com a nova júnior, sí, què vas sentir? Bueno, me va semblar un traspàs interessant perquè estava com a molt... Era tot com a tràmits molt legals i no pareixia una cosa informal, encara que fos com a més, diguéssim, com familiar, sinó que era... O sigui, tenien que tindre com a totes les bases legals, no?, en ordre i registrar-se tot. Sí, molt bé. Tu t'imaginaves que fos alguna cosa així o...? No, tan formal, no. I la percepció, o sigui, te donava una mica d'impressió o deies, bueno... No, perquè al final tampoc era com a una distància molt gran entre les persones que esteu com als càrrecs més alts, però sí que això que m'ha sorprès, que tot i així, pues, s'intentava tindre tot a regla. Bueno, s'intenta, no? I bueno, seguint una mica amb els podcasts que m'han anat fent, voldria destacar, per exemple, l'entrevista que vam fer a la Coia Escoda, la directora de l'Arxiu del Port de Tarragona, no?, que amb ella vam tractar una mica el tema del lideratge. Tu, Ivonne, o sigui, des d'aquell moment fins ara, has trobat que has après noves coses, que a la teva vida has pogut desenvolupar algun de... no?, dels consells que ens va donar, o...? Sí, bueno, sí que és veritat que alguna de les coses que ella va mencionar, com per exemple lo de que, pues, sempre hi ha com a tràmits burocràtics i costa més, això al final també t'ajuda a veure que, pues, sí que la realitat és com la que tu ja te pots imaginar, que no és tot tan fàcil, que no t'ho donen tot, i que al final en esforç i treball se tira cap endavant. I dintre de la JCI com ho veus? Sí, com veus, no? Com, per dir-ho d'alguna manera, aquesta jerarquia, però a la vegada no, perquè també és com un grup d'amics. Com ho veus? Ja, sí, pues és com t'ho acabes de descriure. O sigui, sembla que, o sigui, hi ha com uns càrrecs que són més alts, perquè és com, per exemple, tu que ets la presidenta, però després al final, encara que tu a lo millor digues s'ha de fer això i s'ha de fer allò, al final és com que tots tenen dret també de decidir i de donar la seva opinió. Bueno, com va dir la Colla, o sigui, al final... No, o sigui, jo sempre ho he tingut molt clar. Tu pots ser el líder, però sense el teu equip no pots, no, liderar a ningú. Sí, llavors, exacte. Si no ho tens en compte a la gent, no, realment, o sigui, no et serveix per a res, perquè tu sol tampoc pots fer les coses. Llavors, tindre un equip que confia en tu, no, que tu pots dir, anem a fer això, i que, no, que la gent et segueix i estigui disposada, jo crec que això és molt important. I com bé deies, òbviament, hi ha moments que és més difícil, perquè al final, no, o sigui, la JCI és un voluntariat, és una ONG, tots tenim vides personals, no, i no sí, sempre se poden fer les coses, no, a un termini que ens agradaria. Però sempre, bueno, jo crec que ho intentem i que al final ho aconseguim, com fa poc que vam fer sí, la defensa femenina. Tu què vas trobar? Com va ser? Sí, pues a mi m'ha agradat molt, la veritat, perquè també l'ambient va ser molt agradable. Era divertit, però al final també estaves aprenent. I jo crec que hi ha moltes tècniques que allà ens van ensenyar que se'ns han quedat i no les oblidarem. Bueno, parlant d'aquestes tècniques, que és més... O sigui, quina va ser la que més impressió et va donar? Perquè a mi, per exemple, quan
quan es va agafar del coe... Sí, està. Jo crec que va ser bastant heavy perquè, ostres... Sí, jo crec que les dues últimes tècniques que ens van ensenyar de com lliurar-nos d'una persona que ens està estrangulant van ser les més eficaces i al final també com a, o sigui, és algo que tenim que saber perquè això és lo com que se sol fer. I, o sigui, quan una persona ataca una altra. I jo crec que ja va estar bé que ens ensenyéssim a com soltar-nos de dos tipus d'estrangulaments diferents. Sí, sí, i a més en Diego, la veritat que els contextos que donava per a poder, no, ensenyar-nos aquests moviments, tècniques, no, tips, sobretot, la veritat que estan molt acertats perquè és algo que pot passar, no? I a mi se me va quedar molt clar de al final lo que s'ha d'intentar sí o sí és sortir lo menys il·lesa que puguis. O sigui, al final quan, no, sofreixes una agressió, un assaltament, el que sigui, te van a fer mal i òbviament, bueno, si tens la sort de que no pots fugir sense d'allò, sí, vale, però és que hi ha molts moments que no. Sí, i tindré molt clar que has de fer... Sí, ens va ensenyar a reaccionar ràpid, sí, sí, i a com sortir. A no tindre por a, no, a, sí, que, a que et fessin mal i que tu també l'has de fer. Sobretot sí, també me va crear l'atenció, no, de, no, de que va dir que sempre s'ha d'atacar als llocs més, com dir-ho... Sensibles. Sí, que en aquest cas serien els ulls, no? Sí. O la zona de les costelles i tal, perquè clar, la persona no s'ho espera i si aquesta persona, per exemple, està sobre teu, no? Com que les concentres una mica, o el tema d'aquí al coll, al final, o sigui, és que te quedes sense respiració, jo vaig al·lucinar. I molt bé, i després respecte, per exemple, quan vam entrevistar a la Lucía o a la Rocío tot el tema de l'emprenedoria, no? De la gent jove, com ho veus avui dia? Veus que hi ha algun canvi, no? Amb tot això de que ara, per exemple, s'ha aprovat que, no? Per exemple, les pràctiques que tu i jo ja les hem fet i que no vam rebre, sí, no? Diners. Ara que sí o sí, com ho veus avui dia? Lo de que ara sí que paguen, remuneren les pràctiques. Uh-huh. Sí, pues me sembla que és una bona idea perquè al final també hi ha persones que estudien i que treballen. I si tenen que deixar de treballar per fer les pràctiques de la carrera, o sigui, almenys que guanyen diners per un altre costat, que sigui que se les pague les pràctiques. Perquè si no, no estan pagant, no estan cobrant ni de la feina, perquè no treballen, ni de les pràctiques, tot i que estiguin treballant. Clar, és que aquest era el problema. O sigui, tu al final estàs duent una feina, no? Que al final, no, aquestes empreses o, no, institucions, el que sigui, tu els estàs fent una feina, o sigui, realment és d'assallar sent productiu. Sí, però també em preocupa que a veure si ara hi ha menys persones que agafen estudiants de pràctiques, perquè com que no tenen experiència, els han d'ensenyar i damunt els han de pagar. Això també pot tirar atràs algunes institucions d'agafar... A veure, bueno, amb la Lucía, per exemple, ja ho vam parlar, o sigui, ella és una noia que té la nostra edat, potser un any menys, bueno, tu en el teu cas també tens la seva edat, no? I totes aquestes dificultats, tot això de vull seguir el meu somni, no? Però em trobo amb moltes, sí, dificultats per a poder dur-ho, no? També el tema de, no, de al ser joves, la imatge que donem, no? Com si no estiguéssim preparats per a poder fer-ho. Tot això, què en penses? Creus que canviarà la perspectiva? Bueno, jo crec que no, perquè a més sempre se diu que els joves d'avui en dia estem com a menys preparats i cada generació va menys preparada. Així que crec que sempre hi haurà també aquesta imatge, però en el cas de la Lucía el que m'agradava ser que ella va seguir el que a ella li agradava, com el seu somni, per dir-ho així, que sempre te diuen que això pues, tampoc és real, que no te pots... O sigui, com a seguir el que a tu t'agrada, perquè a vegades pot sortir malament. Però ella, per exemple, tot i així va continuar i li va sortir bé. Bueno, jo he de dir que no estic d'acord amb això que acabes de dir, de que no estem preparats, perquè jo crec que avui dia som la generació que més preparada està, o sigui, a nivell d'estudis, vull dir, que la gent no, treu un munt de coses. O sigui, al final el problema és el tema de, no, d'aquesta experiència que no ens volen donar, però que al final... Claro, o sigui, jo ho he dit perquè avui en dia se diu això. O sigui, no, no ho opino, però... O sigui, avui en dia el que es pensa sempre és que cada generació està menys preparada. Perquè sempre diuen, és que abans... O sigui, els estudis, els nostres pares saben més que nosaltres, no sé què. I per això, o sigui, crec que de cara a la societat sí que es veu com que estem menys preparats, però a veure, nosaltres ho estem més per el que tu dius, que fem treballs i coses que per exemple, els nostres pares no feien.
També vam parlar amb la Rocío amb el tema de, no, de la sostenibilitat i el tema del menjar. Tu, com a persona que no menja carn, que estàs molt ficada en el tema, avui dia això també creus que la gent està més conscienciada? Sé que t'ho vaig preguntar sí. també al podcast, però ara que ha passat una mica de temps, com ho veus? No, sí, segueixo pensant que sí, que avui en dia pues, la gent està més conscienciada i a part també la indústria alimentària, encara que sigui un negoci, se veu que cada vegada hi ha com a més opcions vegetarianes o veganes i que pues, ja inclouen vitamines o proteïna i coses així. Perquè tu, per exemple, o sigui, et troba a trobar llocs que te puguin oferir, no? Aquestes de dir, vale, puc anar a menjar amb els meus amics i puc demanar-me algo i no només, jo què sé, una amanida o unes patates. Claro, últimament això sí que hi ha molts llocs. Últimament. O sigui, veig que hi ha molta varietat i cada vegada més. I si és llocs que fan car, també hi ha opcions ja veganes, vegetarianes, sempre per tot. O quasi per tot. Bueno, llavors estem anant pel bon camí, no? Sí. I seguint una mica amb aquest tema de la sostenibilitat, com afecta el medi ambient, l'últim podcast vam parlar amb l'Ariadna Bustamante, no?, sobre el tema del fenomen de la fast fashion i tot això, que bueno, l'altre dia al Twitter vaig tornar a llegir que hi havia un altre cop tema de debat. Ah, doncs pues mira, ara que comentes això, vaig veure una notícia de que França crec que prohibirà que se compri a Shein. Pel tema de la sostenibilitat, justament. Clar, jo vaig tornar a veure, no, el tema que van comentar sobre, vale, sí, és un consum, no, que afecta, però com afecta el tema de la gent que no es pot comprar roba a les tendes físiques. No, tornem una mica, no, de no tot és bo, però tampoc tot és dolent. Tu quina mesura creus que s'hauria... Bueno, jo crec que si la roba que féssim fos de millor qualitat, jo crec que sí que se podria continuar en aquest sentit, però claro, si la roba que fan és de pitjor qualitat i això fa que una persona se compre, a més d'un jersei, se compre dos o tres perquè sap que se li esguinzarà, claro, això fa que, i a part que sent roba barata, pues és com, bueno, si això no me va bé, pues me compro més roba, ni la torno, com que m'ha costat poc. I o sigui, el que fa és que una persona no faig només un pedido, sinó que faig molts més i... I clar, cada vegada n'està comprant més gent i per tant la petjada aquesta ecològica és més gran. Bueno, jo fa poc vaig veure també que com el Shein te va fent com petits regals, per dir-ho d'alguna manera, de, bueno, has comprat tal no sé què i te dono com un bono de 100 euros o alguna cosa així de que tu puguis gastar, que després jo no sé fins a quin punt això és veritat, però bueno, o que te donen com una espècie de cupons o alguna cosa així. Sí, jo crec que al final, no, aquesta necessitat de, vinga, va, compra, no és el que tu dius, a un nivell que està superbarat, que jo no ho trobes perquè ara avui dia, jo que sé, doncs uns pantalons te poden costar 40 euros i són uns pantalons que no tenen, vull dir, res d'especial, o sigui, anem a ser sincers. Sí. No, llavors jo crec que això també... Clar, això fomenta que la gent digui, bueno, pues ja que serà més o menys de la mateixa qualitat o serà igual, pues m'ho compro aquí a gent que serà més barato. I total, per una o dues vegades que m'ho he de ficar, pues ja està. Bueno, i el tema, no, dels influencers, no, de que també... De, ai, d'on t'has comprat això? Ai, no sé què, no? I sempre és de, ah, pues perquè he fet una compra massiva, sí. No? I al final de, pues, tindre un munt d'outfits... per a qualsevol, no? En plan, esdeveniment o el que sigui, que jo, clar, la gent, no tothom se pot permetre, pues, jo que sé, te compres una peça de roba que sigui, pues, no, per a un sopar de gala i tal, no tothom se pot permetre un bon vestit, per dir-ho d'alguna manera, i clar, empreses com aquestes sí te donen la possibilitat de poder estar, no, amb aquest protocol de vestimenta. Sí, però també... O sigui, al final, si cada vegada que, per exemple, ve una estació de l'any o ve un... Clar, si te, per exemple, te vols comprar un vestit per a un esdeveniment, acabes comprant-te també altres coses. I després arriba l'estiu i encara que t'hagués comprat coses de l'estiu, te tornes a comprar una compra massiva de més coses. I l'any següent més, perquè allò se t'ha quedat obsolet. O sigui, perquè dius, bueno, vull... Claro, no me tornaré a ficar la mateixa roba i me compraré més cada any per anar renovant. Perquè al final t'estàs comprant 20 prendes a l'any i això on te va? Ho llances. Sí, perquè molta gent això, o sigui, el que fa, això que comentes de... Bueno, ara és hivern, me compro coses de l'estiu perquè així me surt més barat i després
no a la inversa, però després durant, jo què sé, l'estiu, doncs te vas comprar més coses, sí. Llavors. És un cicle de consum. I bueno, amb aquestes reflexions, jo crec que diria que hem parlat bastant una mica de lo que hem anat fent i hem repassat bé per a que la gent també sàpiga una mica les coses que anem fent, de les coses que anem parlant. Sí. Jo crec que aquí, pues bueno, ens podem despedir fins al pròxim podcast, que veurem a quina nova persona entrevistem, que jo crec que estarà molt interessant. Així que, bueno, fins aquí l'episodi d'avui. Adeu, adeu, això ha estat Converses amb Jove Cambra. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.